Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SSCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. De la cinquena ronda he triat esta partida entre el català Xavier Povill en peces blanques i el valencià José Manuel Nieves en peces negres. Cal dir que el jugador valencià té vora 250 punts de lo més que el seu rival, però això no comportarà una partida fàcil en absolut. Comencem amb la partida. E4, eixida de peó de rei de Xavier Povill. C6, defensa Caro-Kann de José Manuel Nieves. Segueix D4, D5, cavall C3 és la continuació escollida per Xavier Povill. D per E4, cavall per E4 i alfil F5. Avui dia, este sistema és la continuació més habitual de les negres. Segueix cavall C3, alfil G6 i alfil C4. Este és un sistema secundari en compte de la línia principal amb cavall F3, cavall D7 i H4, però la línia amb alfil C4 resulta potencialment molt perillosa i el jugador que planteja la Caro-Kann en negres l'ha de conèixer bé i saber com respondre. José Manuel Nieves segueix amb E6, cavall de U, E2. Este cavall habitualment es dirigeix a F4 per a pressionar l'alfil de G6 i pot ser també el peó de E6. Segueix cavall F6. L'alternativa sí seria alfil de 6, seguiria cavall F4 i dama C7, i tenim que les negres munten la bateria per a atacar este cavall i obligar a les blanques a definir-se, com es pot veure en una de les meves partides, i podeu accedir clicant l'enllaç. En esta ocasió, després del cavall F6 de José Manuel Nieves, segueix enroc. Així són molt habituals tant cavall F4 i alfil de 6, o bé H4 primer, H6, cavall F4. Ara, evidentment, les negres no van deixar-se prendre en G6 i es retiren amb alfil H7, enroc i alfil de 6, però amb enroc primer i després d'alfil de 6, F4, Xavier Povill opta per un esquema completament diferent basat en l'avanç F5, fins i tot a costa de sacrificar un peó, i José Manuel Nieves s'hi oposa amb alfil F5. I així tenim que repeteix esta mateixa jugada que ja havia fet en esta posició davant Pablo Soto 2 rondes abans en este mateix torneig, el que ens indica que hi té plena confiança. No obstant, Xavier Povill optarà per una continuació més incisiva que el jugador madrileny. En tot cas, l'alternativa per a les negres seria dama C7, F5, segueixen les captures en F5, i ara cavall de B7 i rei H1 o cavall C3, però en definitiva, esta posició resulta favorable a les blanques. Després de l'alfil F5 de José Manuel Nieves, segueix immediatament la captura, cavall per F5, E per F5, i cavall C3 és la continuació teòrica, segurament repassada abans de la partida. En el seu lloc, el major dels germans Soto continuà amb dama D3, G6, dama B3, dama C7, cavall C3, enroc, i José Manuel Nieves no tingué cap problema, i més endavant quedà millor fins guanyar la partida. Després de cavall C3 segueix naturalment G6 i ara torre 1, escac. D'esta manera el monarca negre ja no podrà enrocar, però no hi ha cap perill i les negres mantenen una posició molt sòlida. Segueix rei F8, dama F3 i dama C7, així ja era possible H5. Després de dama C7, Xavier Povill continua amb alfil D2 i pràcticament així s'acaben les jugades teòrico-naturals d'esta posició. Una alternativa perfectament jugable seria alfil D3 i després de H5, C4, H4, cavall E2, rei G7, C5, esta era la idea de les blanques, alfil E7, i ara cavall C3 i cavall A6, ja que cavall D7 no és possible perquè l'alfil D7 estaria penjant, i així tenim una posició poc clara amb possibilitats per a tots els bàndols. Després d'alfil D2 segueix cavall de B7, torre E2, H5, esta és una jugada
típica d'esta posició. El peó d'H avançarà per a atacar el cavall blanc, que difícilment trobarà una bona casella. Torre de A, E1. Així també era possible torre F1, però seguiria rei G7, alfil C3 per a intentar obrir la gran diagonal i crear amenaça sobre el rei negre. Les negres s'hi oposarien ràpidament amb B5, alfil B3 i B4. Les blanques no poden mantenir l'alfil en la gran diagonal i després d'alfil D2, simplement amb cavall B6 o A5, les negres estarien bé. Després de torre A1 segueix H4 i així Xavier Pubill retira el cavall a H1 i a partir d'ací queda amb l'assignatura pendent de reciclar este cavall. José Manuel Nieves continua amb cavall E4 i este és un moment important de la partida. Davant este fort cavall centralitzat de les negres, Xavier Pubill pren una dràstica decisió. Torre per E4. En comptes de la més pacífica, alfil C1, rei G7, cavall F2, però en definitiva seguiria cavall de F6, les negres mantindrien el fort cavall en E4 i ja estan lleugera però clarament millor. Després de la continuació de la partida, torre per E4, F per E4, torre per E4, tenim així este sacrifici de qualitat que resulta interessant però difícilment correcte. Les negres a poc deurien anar consolidant la seva posició i no oblidem que el cavall blanc encara està en H1. Així, José Manuel Nieves continua amb torre H5, però tenim que sembla que no s'adapta bé al brusc canvi en la posició i reacciona amb aquesta jugada estranya i dubtosa. Era millor la natural i senzilla cavall F6, torre E2, rei G7, i ara cavall F2, simplement amb torre A, E8, ja sembla evident que les negres estan millor i a poc deurien anar imposant el seu avantatge material. Tornant a la partida, Xavier Pubill ataca immediatament la torre negra amb G4 i José Manuel Nieves respon retirant-la amb torre H7, la qual cosa ens indica que no té clar què feia la torre en la cinquena fila. En tot cas, era pitjor prendre amb H per G3, ja que les blanques reprenen amb cavall per G3 i després de la retirada torre H7 segueix F5, que posa a la posició negra, en especial el punt F7, sota una forta pressió. Després de la retirada torre H7, Xavier Pubill avança amb G5 i a partir d'ací ja tenim que realment hi ha compensació per la qualitat, perquè la torre negra ha quedat tancada i mal col·locada i les blanques continuaran fàcilment amb F5 fustigant la posició negra. Segueix torre E8, cavall F2, torre per E4, la recaptura cavall per E4 i rei E7. Després de canviar una torre, José Manuel Nieves té clar que el flanc de rei ja no és un lloc segur per al seu rei, que començarà un llarg viatge en busca de la desitjada seguretat. Segueix F5, rei D8 i la captura F per G6, però així calia considerar l'avanç F6, asfixiant el flanc de rei de les negres, que haurien d'estar pendents a tota hora del fonamental peó d'F7, però Xavier Pubill té una altra idea i amb la captura F per G6, segueix amb cavall F6, ara torre E7 i continua amb cavall per D7. Però este canvi alleugereix la posició negra. Era preferible H3 i mantindre el cavall avançat d'F6. Després de la captura cavall per D7, segueix dama per D7, ara sí H3, i ara el rei negre continua el seu peregrinatge cap al flanc de dama amb rei C8, rei G2 i rei B8. La partida segueix amb alfil D3 i així podem veure la idea de Xavier Pubill. Este alfil atacarà constantment el peó G6 de les negres, la qual cosa serà un autèntic mal de cap per a José Manuel Nieves, que el defèn amb dama E6, segueix B3, torre E8, alfil C4, dama E7, alfil D3, torre F8, així en cas d'alfil G3 seguiria alfil F4, després de torre F8, dama E4, dama F7, i a aquestes altures tots dos jugadors ja estan per sota dels 5 minuts i jugaran la resta de la partida, més de 50 jugades,
pràcticament al toc, aprofitant l'increment de 30 segons per jugada. Segueix ara alfil E3, torre E8, dama F3, dama E6, alfil D2, però així era millor alfil F2, com quedarà palès en les properes jugades. Després d'alfil D2 segueix rei A8 i així veiem que per fi José Manuel Nieves ha posat el seu rei sa i estalvi, però si algú veu aquesta posició per primera vegada, cal explicar-li que el rei negre no s'enroca llarg. Segueix alfil C4, dama D7, alfil D3, dama G7, i amb aquesta seqüència es remarca la disposició de Xavier Povill a repetir jugades i per tant a entaular, mentre que José Manuel Nieves evita sistemàticament les repeticions i demostra així la seva voluntat de guanyar. Legítima, atès el seu avantatge material, encara que la posició blanca resulta molt difícil de trencar per l'eficaç defensa de la parella d'alfils. Però sobretot cal ressaltar els problemes pràctics que aquesta situació produeix enmig del ping-pong en què es converteix la partida per moments. Amb tots dos jugadors pràcticament només amb els 30 segons d'increment per jugada en el rellotge, mentre Xavier Povill pot jugar al toc repetint la jugada anterior, José Manuel Nieves ha de pensar per a canviar de jugada per una jugada millor o almenys que no resulti pitjor. I ara damunt es troba que amb dama F6 ha de retirar la dama i perdre l'important peó de G6 amb dama D7 i dama per G6. Segueix ara alfil G3. A pesar de que el balanç material ja no és desfavorable a les blanques, amb dos peons per la qualitat, la posició negra segueix oferint bones possibilitats, com ara alfil B8, per a continuació muntar la bateria contra el rei blanc. Aquesta idea estarà present durant les pròximes jugades, però sota la pressió de jugar amb molt poc temps, José Manuel Nieves no encertarà a realitzar-la adequadament. Després d'alfil G3, segueix dama H5. La situació, després d'esta captura, és psicològicament millor per a Xavier Povill, que vol mantenir la dama negra lligada a la defensa de la torre E8 i per això col·loca la seva dama en esta estranya casella. Però aquest allunyament de la dama blanca li podia haver costat molt car si José Manuel Nieves haguera trobat la rèplica adequada. Eren preferibles, d'una banda, alfil E4, seguiria torre F8, alfil E3 i dama C7, i la posició manté el delicat equilibri de les últimes jugades, o bé simplement dama F6, torre E6, dama F8, torre E8 i dama F6, i forçar la repetició amb taules immediates, o bé obligar novament José Manuel Nieves a canviar de jugada, per exemple amb alfil B8. Ara José Manuel Nieves segueix amb dama D5 i amb molt pocs segons en el rellotge no troba el recurs torre F8, que planteja dues amenaces mortals de manera que les blanques no poden parar les dues alhora i queden perdudes. Per exemple, alfil E3 seguiria dama D5, rei G1, dama E6 i després de dama E2, dama H3 amb amenaces mortals que donaran lloc fàcilment a la victòria de les negres. Després de dama D5, dama F3, dama D4, les negres recuperen un peó i Xavier Povill continua amb G6, però així haguera sigut millor dama F7, atacant la torre i prenent control amb la dama de les caselles d'abans del peó. Després de l'avanç immediat G6, segueix alfil B8 per part de José Manuel Nieves, però així el jugador valencià deixa passar una altra continuació guanyadora amb alfil D6, de nou plantejant una doble amenaça mortal que les blanques difícilment poden parar adequadament i menys sota l'apur de temps. Per exemple, després de rei H1 seguiria alfil C5, dama H4, dama 1, rei H2 i torre F8 amb amenaces mortals sobre el rei blanc. Tornant a la partida, després d'alfil B8 de José Manuel Nieves, la posició es manté confusa i sobretot molt tensa per l'escàs temps que tenen tots dos jugadors, però Xavier Povill continua amb sang freda amb rei H1, dama 1, dama F1, dama E5, dama H2, oferint així l'enèsima repetició,
dama H7, i novament és José Manuel Nieves qui canvia de jugada, i ara després de dama H4 ha de preocupar-se del peó d'H4 i el defèn amb el fil G3. Però novament era més forta la continuació torre F8, i en cas de dama H4 seguiria dama C7, novament amb la idea de muntar la bateria amb amenaces terribles sobre el rei blanc. Tornant a la partida, després del fil G3, Xavier Pubill segueix amb rei G2, dama F6, dama F3, dama E5, dama F7, i en aquesta posició les negres ja no disposen del recurs guanyadors que hem vist en les continuacions anteriors i la posició està aproximadament equilibrada. Però José Manuel Nieves insisteix en intentar guanyar i amb apenes uns segons en el rellotge juga la temerària dama D5. Naturalment, Xavier Pubill canvia dames immediatament, ja que és el que ha estat buscant tot aquest temps i el canvi de dames suposa la fi de les amenaces negres sobre el rei blanc, i després d'estar patint durant moltes jugades, veu la seva oportunitat per a guanyar la partida gràcies al peó de G passat, però es precipita i avança immediatament amb G7. I José Manuel Nieves respon amb l'evident alfil E5. Així, per a Xavier Pubill, en comptes de l'avanç immediat, hauria sigut clarament preferible la senzilla rei F3 o bé alfil C3, assegurant-se el control de les caselles d'abans del peó. I tenim que després de G7 i la resposta alfil E5, continua amb el fil H6, segurament confiant en prosseguir amb el fil H7 per a forçar la coronació del peó, però es troba amb la captura al fil per G7. Terrible sorpresa per al jugador català enmig de l'apur de temps. Ara resulta evident que les negres recuperen la peça, ja que en cas del fil per G7, naturalment torre G8, de manera que les blanques han perdut el seu flamant peó a canvi de res. Este és, sens dubte, un moment molt delicat psicològicament per a Xavier Pubill, qui després d'haver-se defès acarnissadament en una posició inferior i haver-ne sobreviscut, a continuació ha tingut l'oportunitat de tindre una posició clarament superior i a priori fàcil de realitzar, però s'ha equivocat greument i ara, de nou, toca tornar a lluitar per a salvar mig punt, la qual cosa fa des del primer moment amb el fil G5, ja que, com hem dit, en cas del fil G7, torre G8. Després del fil G5 segueix torre H8, rei F3, el fil C3, rei G4, i tenim que després d'aquest brusc canvi, les negres tenen qualitat neta d'avantatge, però la parella dels fils de les blanques bloqueja molt la posició i ara el seu rei és més actiu. José Manuel Nieves haurà de filar prim per a mantenir les seves opcions de victòria en este final. Segueix el fil E1, rei F5, torre F8, escac, rei G4, A6 i el fil G6. Però aquesta jugada era innecessària. Xavier Pubill podia capturar directament el peó amb el fil per H4 i després del canvi en H4, si a cas torre G8, seria contestada simplement amb rei H5 i a continuació l'avanç del peó de H, i això en principi seria fàcilment suficient per a que les blanques pogueren entaular en este final. Tornant a la partida, segueix torre G8 i després de rei H5, torre F8, veiem l'enèsima seqüència de possibles taules per repetició que José Manuel Nieves tornarà a trencar, i a continuació veiem una sèrie de jugades que responen a l'intent de les negres de progressar i de les blanques d'impedir-ho gràcies a la seva parella d'alfils que bloqueja eficaçment la posició. José Manuel Nieves segueix insistint, però no resulta gens fàcil trencar o desestabilitzar la posició blanca. A continuació avançarà el seu rei i intentarà avançar peons també en el flanc de dama, però aplega un moment en què per a continuar progressant ja no pot defensar el peó de D i el peó de H alhora, i Xavier Pubill aprofitarà immediatament l'ocasió per a capturar este peó, i després del fil per H4, per fi veu l'empat més a prop com a resultat final d'esta estressant partida.
segueix el canvi d'alfil en H4 i després de rei B4 la posició està igualada. Les taules haurien de ser el resultat natural i senzill d'esta posició, però el cansament de dur tantes jugades seguides de ping-pong, a més en un dia de ronda doble, es farà notar com veurem a continuació. La partida segueix amb l'alfil D3 de Xavier Povill, rei C3 de José Manuel Nieves i continua amb rei C5, torre D5, rei C4, però així ja era millor rei C6 i a continuació l'avanç del peó de H permetrà a les blanques entaular fàcilment. Després de rei C4 segueix rei D2, H4, torre C5 per atacar el peó de C2 i Xavier Povill respon amb la captura alfil per A6, però així ja deixa passar la primera oportunitat clara de taules amb l'avanç H5 i després de la captura en C2 la carrera de peons, la coronació simultània, les negres coronen escac, però a continuació les blanques mouen el rei i les taules són evidents en aquesta posició. Després de la continuació de la partida, alfil per A6, José Manuel Nieves respon amb rei per C2, però a la seva vegada, així era millor per a les negres la captura torre per C2, i després d'H5, rei E3, torre H5, torre C5, rei C4, ja que ara el rei blanc no pot creuar a la sisena fila, torre C6, alfil B5, torre C2, per a intentar bloquejar el peó blanc per darrere, H6, torre H2, i les taules també són el resultat natural d'esta posició, però les blanques han de jugar amb més precisió i ja no resulta tan fàcil sota l'apur de temps. Després de la continuació de la partida, rei per C2, segueix H5, D3, i així Xavier Povill s'equivoca greument i perfectament això li podia haver costat el mig punt que amb tanta determinació ha de fer durant tant de temps, deixant passar el peó negre amb l'avanç H6 en comptes de la més senzilla, natural i evident alfil per D3, rei per D3 i H6, i a continuació les taules són evidents. Després de la continuació de la partida H6, José Manuel Nieves respon amb torre C6 en comptes de la guanyadora D2, ja que així l'alfil blanc ha d'anar immediatament a E2 per a cobrir la casella de coronació i canviar-se per la dama negra si el peó negre avança, i les negres ho aprofitaran perseguint-lo, torre E5, i després d'alfil F3, torre E3, l'alfil blanc ja no pot fugir a una altra casella per a controlar la casella de coronació, i després de H7 seguiria torre F3, i després de la coronació tenim un final completament guanyador de dama i torre contra dama. Esta ha sigut l'última oportunitat de José Manuel Nieves per a guanyar aquesta partida, ja que després de la continuació torre C6, ara sí, Xavier Povill captura el perillós peó negre amb alfil per D3, rei per D3, segueix rei C5, i les taules són evidents. Se continuen algunes jugades, però després que el rei blanc aplega el control de la casella de coronació, es fan un parell d'escacs i a continuació se signen les taules. Bé, en la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides de torneig. Espero que us hagi estat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo.